La denominació d'origen Alella ha reforçat aquest divendres els vincles de tots els que estan implicats en el sector del vi. Mitjançant un conveni, els ajuntaments, el Consell Regulador i els cellers que en formen part s'han compromès a actuar conjuntament en la promoció dels vins d'Alella. És la primera vegada que s'aconsegueix aquest acord que busca afavorir la dinamització turística de la zona. És justament per la situació econòmica actual que aquesta col·laboració pren més força. Segons l'alcalde d'Alella, és amb el treball en sinergia que podran sortir millor posicionats de la conjuntura econòmica. Tenim moltes oportunitats, som la denominació d'origen més petita de Catalunya, però també som la que està més a prop de la ciutat de Barcelona. I no aprofitar la qualitat dels nostres vins i aquesta situació en el nostre país, doncs no aprofitar-la parlaria molt poc en favor nostre. Tot i que aquest conveni encara no s'ha materialitzat en propostes concretes, l'objectiu és recolzar-se en la qualitat de la restauració de la zona, així com del seu patrimoni històric i la seva oferta esportiva. Dins la denominació d'origen d'Alella s'apleguen 18 municipis del Maresme i del Vallès Oriental que es caracteritzen sobretot pel seu vi blanc.